democràcia forta, potent, perquè no li entrava bé al cap d'alguns dins del país i molts fora del país. Llavors van derrocar el govern i des de llavors, primera dictadura d'uns anys, 77-88, i altra banda també una desestabilitat permanent dels governs que van sigut elegida una darrere l'altra des de 88 fins 99 i ja comença una altra vegada una altra dictadura. I quan hi ha dictadures, moltes vegades ells fan persones úniques en seu favor perquè saben aprofitar en seu favor utilitzant la poble. Com que ja ara últimament s'ha sortit notícia de la noia que està a Asia Bibi, he llegit alguns blogs també. Aquí crec que hi ha un malentès, al meu punt de vista, de parlar religió i l'islam. Islam no és una religió. No comparem amb cristianisme quan parlem de religió. Islam és un mètode de vida que compleix en tot, dona solucions en tots sentits, perquè no ha sigut un llibre escrit, no hem rebut un descens d'un llibre, no. Han passat 23 anys des del primer versicle del Corà, que havia sigut revelada al profeta Muhammad, la pau i la bendició de Déu sigui amb ell, fins 23 anys de necessitat diàriament. Gent venien, preguntaven, trobaven dificultats i les seves solucions estan inclosa tot al Sagrat Corà. Llavors és el seguiment d'una vida sencera d'una persona, si bé neix un dia, d'un dia cap 23 anys. I llavors hi ha la confusió de tractar quan parlen de religió islàmica, hi ha una confusió. Nosaltres no entenem. Sí que entenem, hi ha diferència de pràctica, de creença, això que sí que podem dir religió com sunita, com wahhabita, com xiita, com altres tendències que poden dir aquells sectes, però nosaltres considerem que aquest sí que és una religió, però en global Islam no és una religió. Islam és una forma completa de vida que dona solucions en tots sentits, allò que entenem nosaltres. Aquí no hi ha cap signe que algú utilitzi només per demostrar seva religiositat o seva laïcitat. Si les noies que porten mocadors no són més musulmanes que altres que no porten. Cadascú és lliure d'opció de portar o no portar, i a més també han de respondre a elles mateixes si porten o no porten, perquè no seré jutjat jo perquè la meva dona no porta mocador, o no puc jutjar jo a la meva dona perquè no portes, no? És la llibertat, cadascú fa seva vida. En aquest sentit de laïcisme, la veritat, a mi en principi em costava entendre, perquè era una cosa nova i innovadora, i després quan parles gent i consensua una mica cada vegada més, que em pensen fonaments són mateix. Les persones poden dir ètica, principis bàsics o la creença. És un rebuig en la societat occidental perquè, per desgràcia, l'Església va donar suport i recolzament moltes dictadures, tant d'Espanya com de Portugal, com altres molt més. Llavors, gent volia fugir d'aquestes rigidesa i aquestes disciplines dures i ha dit no volem saber res de religió. Però, en canvi, jo crec que els musulmans fan pràctica o no fan pràctica, ningú quan declara que jo soc musulmà, ningú es pot dir, no, jo soc laic. Activa feminista, que és a dir que no em tronca, o sigui que a mi em sembla que del que he escoltat ara d'alguna mica sí que em sembla que el més important de tot que em queda com a cosa que comparteixo absolutament és la voluntat de conèixer entre nosaltres, de conèixer cadascú la seva procedència, la seva manera de pensar, i jo crec que això ajudarà moltíssim, diguéssim, en aquesta comprensió d'uns dels altres. Però, evidentment, dintre de totes les cultures i de totes les religions hi ha una gran diversitat de maneres de fer, d'interpretar, de viure, i crec que això també és important tenir-ho en compte. Des del feminisme, que és on hem fet les discussions sobre aquest tema de la interculturalitat, de la laïcitat, sembla molt important el fet que com nosaltres des d'aquí, a més ara que, com sabeu, ha vingut el papa de Roma fa poc i hem tingut aquí una campanya, diguéssim, explicant el per què estàvem per la laïcitat i el que anava en contra dels nostres drets, crec que és important
important tornar-ho a sentir, no? Des d'una societat majoritària, com ha dit, que no és laica, la Constitució nostra diu que és no confessional, no? Però inclús sent no confessional, no? Que no té a veure amb ser laica, tenim, ja l'Església Catòlica a l'estat espanyol, evidentment a la dictadura era molt més, com saps, però ara també, diguéssim, els privilegis de l'Església Catòlica són absolutament exagerats, demencials i tal, no? I des d'aquí crec que és totalment inconseqüent i antidemocràtic el fet de que realment tingui tants privilegis a tots els nivells, econòmics, a l'escola, etc. Una Constitució que es diu no constitucional i per les quals tots hem intentat caure-hi, no? Les feministes, amb el tema de les religions, a més, tenim problemes afegits, no? La majoria de les religions, sobretot les tres religions interpretades de maneres diferents, el paper de les dones ha estat un paper de subordinació i amb molts problemes. Jo crec que aquí ens hem trobat les dones de totes les cultures, no per la religió ni la interpretació, que les dones de totes les cultures en una situació d'inferioritat davant dels homes, no? És a dir, que l'objectiu del feminisme ha estat, diguéssim, anar contra el patriarcat, diguem, totes les coses que, diguéssim, que subordinessin les dones dels homes, i per tant hem topat, diguéssim, contra els drets, no? Contra els drets, diguéssim, que les dones hem aconseguit, que evident a nivell universal, la majoria de pobles hem aconseguit posar cap endavant. I és des d'aquesta perspectiva que hem fet com molt front comú les dones de tots els països per reivindicar el dret a decidir sobre el nostre cos, el dret a divorciar-nos, el dret a poder tenir fills o no tenir-ne, el dret a estimar qui vulguem, els homes i les dones, i hem anat aconseguint en tota aquesta cosa molts drets, evidentment encara molts problemes en la pràctica, segons a quins països i a quins llocs. I les religions, i precisament la religió catòlica, que és la que ens competeix més en aquest país, ha estat absolutament bel·ligerant contra aquests drets, no? I vull dir, ja això us ho sabeu tots de memòria, però vull dir que de vegades sembla que sigui una cosa com secundària, no? Per una banda va la religió i per l'altra banda els drets de les dones són secundaris, no? Però és clar, per nosaltres i des del feminisme el tema aquest és com fonamental, important, i que la religió catòlica, que no és democràtica i que a més està contra els drets humans en general, que a banda tampoc ni tan sols els ha ratificat en la majoria dels casos, ni tan sols, però i en concret s'hi ha enfrontat, s'ha enfrontat clarament, diguéssim, jo sentia el papa explicant que havíem d'estar a casa i les monges netejant allò, totes aquestes coses, però vull dir que això és secundari, perquè el fonamental està en les campanyes que ha fet, diguéssim, de discriminar a les dones, diguem-los, que el que havien de fer, el que no podien fer contra, quan sabem que evidentment encara hi ha moltes dones en el món, moltíssimes, milers de dones que moren per no poder avortar, quan tot el tema del SIDA, dels preservatius, us ho explico perquè en aquesta comunitat us ho sabeu completament bé, tots, diguéssim, tot el mal, tot el que representa, diguéssim, la contradicció d'una església que es vol dir no sé què, no sé quantos, i el que està, diguéssim, adoctrinant, no? Si us animeu i... Sí. Vostè ha parlat que l'islam és sobretot un estil de vida. Això em sembla bé, ja partint de la base que realment l'islam sigui una cultura oberta i tolerant, em sembla bé. Però llavors la meva reflexió és, partint de la base que llavors l'islam transcendeix la vida privada, que és com un eix vertebrador d'una societat, fins a quin punt no xoca a l'hora d'adaptar-se a altres societats formades a partir d'uns drets civils, amb unes normatives pròpies, és a dir, fins a quin punt l'islam o fins a quin punt els creients no tendeixen més a haver de veure's amb el conflicte d'escollir entre la seva creença o les lleis d'on estan acollits. I la següent reflexió és dir, si l'islam realment parteix d'unes escriptures sagrades, que entenc en aquest cas que són estàtiques, perquè són sagrades i per tant immodificables, i partint de la base que les societats també acostumen a ser tot el contrari, acostumen a ser molt mòbils, fins a quin punt aquí no s'acaba realment creant un punt de ruptura entre l'immobilisme d'unes sentències religioses i l'evolució natural d'una societat. Tota la vida, és cert, quan parles amb la persona o qui representa, depèn de la seva capacitat
i seva forma d'entendre. No tenim cap joc perquè és adaptable per tots els temps i tots els lugares. L'Islam no és només per Aràbia Saudita, per Pakistan, per Iran o per Amèrica, és adaptable per tots els llocs del món i per a totes les cultures, persones, llengües, perquè hi ha solucions. Ara depèn, si ens trobem davant d'un savi que té una mentalitat més dura, ens tancarà les portes i no ens deixarà sortir. Però en canvi hi ha molt més que tenen una visió més àmplia, més enllà de visibilitat nostra, llavors tenen solucions de tots i per totes les persones. Jo crec que no hi ha cap moment de xoc. Respectar la llei del país que estem també està contemplat dins de la lectura sagrada del Corà. I garantir llibertat i drets de les persones no musulmanes també està contemplada molt clarament dient una paraula d'imi al Corà i després altres texts i altres fets, tant des de l'època del profeta. Ara, si un, com he dit abans, profita religió per seva necessitat, pot fer barbaritat com que han fet tant l'Església com altres països musulmans també estan aprofitant a seu favor, però no estan fomentant la convivència perquè realment paraula dret, ara que sona molt bé, però que les persones, els animals, tot allò que respira va ser reconeguda en seus drets al principi de l'Islam. No sé si el temps ens permetrà, però els animals, jo ho havia dit un dia a un seminari igual, al semen de Cara Rocafort, y una dona me dijo, ah sí, los animales también tienen derechos garantizados en el Islam. Digo, sí, no només animals, tot allò que respira té dret garantit a l'Islam. Ara, depèn qui aplica. Si trobem davant d'una dictadura al seu favor, aprofita allò que és al seu favor i deixa tot restar enconat i no li dona drets a aquells que necessiten o que pertanyen.